Aquest matí el granollerí Shakir El Homrani ja ha entrat al seu nou despatx del Departament de Treball. L'encara regidor d'Esquerra a l'Ajuntament de Granollers serà el màxim responsable d'aquesta cartera del govern català, que va des de les polítiques d'ocupació fins a les prestacions socials i l'atenció a la infància o la immigració. Avui ha fet la primera reunió amb el seu equip, entre els quals hi ha el també granollerí Òscar Riu, fins ara secretari comarcal d'UGT al Vallès Oriental i que ara serà el cap de gabinet del Departament de Treball. Els dos havien format part del sindicat UGT dins de la branca juvenil d'Avalot. Va ser dissabte que Shakir El Homrani va prendre possessió de forma oficial del seu càrrec com a conseller del nou govern de Quim Torra. Va ser un acte al Palau de la Generalitat, en què els presos i exiliats també van ser molt presents, de la mà dels seus familiars. Per exemple, l'exconseller de Presidència, el vallesà Jordi Turull, de qui la seva dona, Blanca Bragulat, en va llegir una carta escrita per ell mateix des de la presó d'Estremera.